Els treballadors de la neteja de l'empresa Urbacer, que té la concessió d'aquest servei a l'Ajuntament de la Roca, han aturat aquest divendres durant dues hores la seva activitat per reclamar millores salarials. Demanen a l'empresa i l'Ajuntament que arribin a un acord. Si no, no descarten ampliar l'aturada del servei durant més hores. La reivindicació ve de fa molts anys. Aquesta reivindicació té que no hi ha una revolució clara en un conveni col·lectiu i n'hi ha una diferència econòmica al costat de la mitjana de la comarca, n'hi ha molta diferència econòmica i social. Què volem? Normalitzar-la. En temps? Vale. Qui té la culpa? Pues tots dos. Uns se fan la culpa a l'altre i l'altre al de més allà, no? I llavors sempre paguem, com a tot arreu, paguen els treballadors. En declaracions a BOTV, l'alcaldessa de la Roca, Marta Pujol, s'ha mostrat oberta a col·laborar, tot i que recalca que aquest és un conflicte laboral entre els treballadors i l'empresa Urbacer, que és qui els té contractats. Per fer-ho, Pujol reclama a Urbacer que justifiqui que necessita un reequilibri econòmic i que l'aportació extra que pugui fer l'Ajuntament vagi destinada íntegrament a millores salarials. Estem disposats, doncs, a parlar i a intentar que aquestes condicions laborals millorin. De fet, en una reunió que vam tenir aquí a l'Ajuntament ja fa uns mesos, vam dir que si l'empresa Urbacer era capaç de presentar-nos un reequilibri econòmic, nosaltres doncs faríem l'esforç de posar més diners a aquest contracte perquè aquest reequilibri es pogués produir. El que passa és que, clar, a nosaltres ens han de garantir que aquests diners aniran destinats als treballadors, perquè si aquests diners han d'anar destinats a tenir més guanys empresarials, no hi estem d'acord. El contracte que Urbacer té amb l'Ajuntament de la Roca per la concessió del servei de neteja es va iniciar durant l'anterior mandat i té una durada de 8 anys, fins al 2029.